Entrar a l'estudi fotogràfic que l'Alberto Gamazo ha obert al Raval és com viatjar al segle XIX. En les seves sessions fotogràfiques, la química pren el protagonisme i el temps de captura s'allarga d'una manera del tot inusual en l'era digital. És una càmera que, aunque su aspecto pueda parecer muy diferente a las cámaras que estamos acostumbrados a manejar, en realidad la forma de funcionar es muy parecida. El objetivo, la cámara oscura y el plano focal. Però el funcionament ha sigut el mateix des dels inicis de la fotografia. És una càmera dels anys 50 que va heretar del seu pare, també fotògraf, però que funciona amb una tècnica centenària, la del col·lodió humit, que va inventar Frederick Archer, qui dona nom a la botiga. Per capturar una fotografia cal que el model no es mogui, tan sols pot parpellejar perquè és un sistema molt menys sensible a la llum. En 15 o 20 segons, por la cabeza de una persona y en su idiosincrasia interna pasan cosas. Y a mí me gusta pensar que eso luego queda reflejado en la placa, ¿no? Que lo que queda reflejado en la placa no es una fracción de segundo de la vida de alguien sin significado, sino que es un momento trascendente en su vida. Que esa persona que se levanta ya no es exactamente la misma que se ha sentado hace 20 segundos o medio minuto. 3, 2, 1... L'Alberto va decidir apostar per l'artesania fotogràfica en adonar-se que les tècniques actuals no el realitzaven a nivell professional. Llega un moment en el que yo veo que este trabajo me abruma un poco. Vuelvo de sesiones con un montón de gigas que descargo, con un montón de fotos que procesar, pero que luego el 90% o el 95% de esas fotos desaparecen un poco en la nube. Ara ha aconseguit transformar cadascuna de les seves imatges en un objecte únic, en una reivindicació artística del fet fotogràfic, en una crida a la paciència en ple segle XXI.